siga que així teniu moltes casetes per a comprar la primera onada i per a que després Mariló vos el signe, que ja aprofitant que està així. És cert que jo sempre dic que esta és la novel·la de ciència-ficció per a la gent a la que no li agrada la ciència-ficció. Sí, perquè no eres la primera persona que la llit sense agradar-li la ciència-ficció i que em diu igual pot ser que comenci a llegir ciència-ficció precisament no, a partir d'això, de descobrir que la ciència-ficció pot ser alguna cosa més. Bueno, acaba d'acabar la presentació de la primera onada de Mariló Álvarez. Ha sigut molt interessant perquè era Irene Rodrigo la que li feia les preguntes o la que parlava en ella més o menys. Han parlat de la possibilitat o de que és una novel·la molt cinematogràfica, molt visual. En realitat seria superguai. Imagineu que se poguera fer una adaptació, ara que tenim televisió, una adaptació de literatura o de llibres que tenim escrits en valencià, que se feren adaptacions, igual que se'n fan de llibres en anglès o en castellà, no? Adaptacions al cine o a una sèrie de televisió, no? Gràcies a vosaltres pel fred que fa, per haver estat escoltant-nos així i perquè continueu gaudint d'aquest espai de lectura i de llibres que és la plaça del Llibre. Moltíssimes gràcies. Bon dia, avui és 3 de novembre i també avui que anem a la plaça del Llibre esta vesprada, però ara estava desdejunant i he vist una notícia que és que de veritat que no entenc. L'Ajuntament d'Alacant decideix no celebrar la tercera edició de la plaça del Llibre, ¿vale? I continua. La tercera edició de la plaça del Llibre d'Alacant, la Fira Literària en Valencià, no se celebrarà enguany a la ciutat. El govern municipal del PP ha descartat subvencionar l'esdeveniment assegurant que és pròxim a posicions nacionalistes. La cosa és que, o sigui, en Catalunya hi ha una cosa que es diu la Setmana del Llibre Català, ¿vale? Que diguem que és com una fira del llibre, però amb llibres escrits en català. I així al País Valencià també tenim una cosa pareguda, que és la plaça del Llibre. De la mateixa manera és una fira del llibre, però de llibres en català / valencià, ¿val? Aleshores, jo crec que carregar-se aquest tipus d'iniciatives és un error perquè el valencià és una llengua que està minoritzada en la societat i és minoritària. És a dir, un llibre ara mateix escrit en valencià té la meitat o menys de possibilitats de vendre's i d'arribar al públic que un llibre que estigui escrit en castellà o en anglès. Aleshores, aquest tipus d'iniciatives estan molt guais perquè, o sigui, diguem que els dona un espai propi on poder desenvolupar-se, on poder vendre aquest tipus de llibres, i tu vas a una llibreria un dia normal i el valencià, el lloc que ocupa és una trista prestatgeria en totes les llibreries, no? Se l'explico una miqueta, tot entra en el pes. Li dec a una amiga que conta sempre una anècdota de la seva tia, que deia que quan se menjava les olives, se menjava també el pinyol de les olives, i li preguntaven que per què s'engolia les olives, i la dona deia, era de follos, com dicen, i deia, és que tot entra en el pes, deia la dona, no? I això jo sempre li deia a Rosario, si alguna vegada faig un llibre, diríem, de memòries, de balanç, que intente pesar, diríem, una època, li posaré aquest títol, tot entra en el pes, perquè quan fas un balanç, el que siga, entra tot, entra allò que guanyes, allò que perds, aquelles coses que has tingut bones al llarg d'aquesta època que tu poses en les balances i aquelles coses roïnes. Mare terra, mare nostra, avui m'aclama els teus encants. Casa meua és casa vostra, una porta sense pany. Tu i jo seguim remant, burlant-nos dels gegants. Comparen la nit fosca, la llum que guiarà la... Que els autors han de tindre un compromís, parlem del que parlem, hem de tenir un compromís amb la veritat, no? Vull dir que podem parlar de Mart o podem parlar de fer una distopia, però hem de... No sé, a mi se me fa molt estrany parlar de coses que no estiguen a l'abast, no? Que estiguen lluny de les meves preocupacions. Caiguen les muralles, no descansarem,
Bueno, és 3 de novembre i he vingut esta vesprada, quasi tota la vesprada així a la plaça del Llibre, i no m'ha donat temps d'explicar què estava passant perquè han sigut tot actes seguits. Primer he arribat a la presentació de Mariló Álvarez, ahir va ser la presentació de la seva primera novel·la i avui presentava el seu recull de relats, i també està molt guai. També estava Irene Rodrigo. Després d'això hem anat a veure a Toni Moyà, que també presentava un llibre que és com unes memòries seues, i després hem anat corrents a la presentació de Joan Jo Garcia del seu nou llibre. Només d'escoltar-lo i parlant del llibre m'han entrat moltíssimes ganes de llegir-lo, i encara no l'he llegit. I ara està practicant, està assajant perquè va al concert de La Fúmiga. Bona nit, València, com esteu? Som La Fúmiga des d'Alzira! Aneu a arrimar-se perquè si no puc ser extremadament pesat, Siga, aneu en canta així, perquè així fa menos fred. De carne y hueso salen de frente a este contingente. Estic en el metro, avui ja és 4 de novembre, és a dir, que és l'últim dia de la plaça del Llibre, i això, vaig ara, és pel matí, vull anar a la presentació d'un llibre molt xulo de Bromera. Ho fem sempre pensant en clau valenciana, fent llibres per a la societat valenciana, i per tant, si algú havia de donar aquest pas de fer un llibre sobre dones valencianes, jo crec que no podia ser altra editorial que Bromera. Poses a investigar dones valencianes que han fet coses importants, no hi ha 30 ni 50, hi ha centenars. Esa paraula tan preciosa que és la igualtat, la aconseguim, i este llibre potser és una d'aquestes meravelloses pedres en un llac que heu fet cadascuna de les dos, i jo vos agraïs de cor que m'hagi donat l'oportunitat de compartir-ho i de contradeir-me. Moltes gràcies a totes i a tots per estar així. Gràcies. Un dia superxulo, en mogolló de sol, i he acabat ja la presentació del llibre de dones valencianes que han fet història, que és superxulo, i ha molat un muntó perquè han començat a parlar sobre això, no? Sobre que ara que s'està començant a publicar literatura feminista, literatura que posa en valor les dones, diguem que faltava fer-ho en clau valenciana, no? Dones valencianes al final.
i és un llibre que busca això i és molt guai. M'he comprat un llibre també, que és no sé si es veurà, L'arquitectura de la ficció, claus per a escriure narrativa. Últimament, no sé per què, estic comprant moltíssims llibres que van sobre escriure precisament. Em vaig comprar també fa poc uno de Stephen King, que també contava el seu procés de creació, i el vaig veure recomanat en Plaer de ma vida, en el programa de televisió, i em va picar la curiositat, i avui justament l'he vist a una prestatgeria i he dit, me'l compre. Estic tornant a casa i només volia fer un balanç final del que ha sigut la plaça del llibre. La veritat és que ha sigut una passada, ha sigut una edició molt ben organitzada, amb moltíssima gent i moltíssima oferta de llibres en valencià, no només escrits en valencià originalment, sinó que m'ha sorprès molt veure moltíssims bestsellers i llibres, èxits en vendes en la literatura universal traduïts al valencià, que de normal sol costar molt trobar-ne traduccions en valencià. Sempre estan traduïts, però en castellà, i estic molt contenta i molt satisfeta, la veritat, per tindre coses així en la meva ciutat, i és molt guai. I res, ara a esperar l'any que ve, o bueno, esperarem a la Fira del Llibre.